La família és com el cul. Cadascú té el seu. I no n'hi ha dos d'iguals. Quants milers de vegades dec haver-te dit que aixequis la tapa? Però en el fons només hi ha dos tipus de famílies. Les que tenen conflictes i les que fan veure que no en tenen. La meva és de les primeres. Joel menja bé. Que mengi bé ell. És normal. Persones de diferents edats i sexes convivint sota un mateix sostre al llarg d'una vida. Compartint mals humors i males olors. Què vols? Que tot sigui una bassa d'oli? Sí, ja sé que la família és una unitat de convivència basada en l'amor i el respecte mutu, en què els seus membres troben afecte i protecció. Almenys en teoria. Però una de les coses que aprens treballant mitja vida en una autoescola és que en teoria no hi ha cap diferència entre teoria i pràctica. Però a la pràctica sí. I tant que n'hi ha. Com electrons desorbitats, sogres, gendre, fills, cunyats, lluitant per mantenir l'orgull, ningú recull els plats trencats. Sagrada Família, Santa Malaltia, Sagrada Família. No tira, t'hi has fixat? El cotxe. Què li passa? A les pujades li costa. I fa un sorollet que no m'acaba d'agradar. Una mena de... Porta-la al taller. Ja, perquè em fotin una clatellada. I què vols, canviar-te-la una altra vegada? No, ja seria hora. Ara encara ens el valoraran. Si esperem gaire, ja no valdrà res. Però si com qui diu encara no l'hem acabat de pagar. Escolta, maca, que els cotxes ja no els fan com abans, eh? Les coses no duren tota la vida. Tenim sal de fruites. Les faves d'ahir m'estan matant. Bon dia. Com està la meva germana favorita? L'única que tens. Hola, xato. Barallant-se amb la declaració de l'IVA. Felicitats. No em felicitis fins que no l'acabi. No és el vostre aniversari? Hòstia, és veritat. A quina hora és el sopar? No crec que fem cap sopar. El Pau no es troba bé de la panxa. El Pau no es troba mai bé de la panxa. Vindria cap a les 9, com sempre. Han arribat els meus alumnes? Fantàstic. Vaig a fer una gestió que no pot esperar. Ja. Ei, bon dia, cunyat. Si pregunten per mi, digues que estic reunit. Qui tinc avui? La diòptries. No pensa provar mai aquesta? I després l'Alonso. Me cago en la... Truca a l'hospital, que tinguin preparada l'UCI. Ja saps quin dia és avui? Avui? 14 d'abril. I què va passar el 14 d'abril? La proclamació de la República. Ui. Felicitats, carinyo. No passa res. Què vol dir aquest no passa res? Ni punyetera idea que avui era el nostre aniversari. El que passa és que volia veure si tu te'n recordaves. Les dones sempre ens en recordem d'aquestes coses. Està bé, d'acord, m'havia passat per alt. Contenta? Ara que ben mirat, de mèrit, aguantar-los durant tants anys, Molt amable. Què farem? Com sempre? Sopar de família? Doncs truca tu a ma mare, que jo vaig a jugar-me la vida. Autoescola Garcés, digui... Què fas? En vols un resum general o un panorama detallat? Detallat, si pot ser. He de fer el full de nòmines i estic intentant telefonar al banc per saber què ha passat amb el rebut de l'IAE. Que ens l'han passat en recàrrec. Em sembla que m'estimo més el resum general. M'avorreixo com un ostre.